Volem que si hi ha realment gent a Can Vies que vol dialogar, que surti i que doni la cara. El temps s'ha esgotat. Els veïns que s'estimen Sants i Barcelona no accepten aquestes actituds violentes. Enfront de la violència, vinculada o no a Can Vies, no hi ha cap diàleg possible. Amb tota la claredat, amb tota la contundència. Cap tipus de diàleg amb les persones violentes, amb les persones que es manifesten violentament a la nostra ciutat.